Ei, bon dia! M'enganxeu esmorzant, però és que avui he d'agafar forces. Comencem un nou format, els Estern de prop. I a més avui tenim un convidat molt especial, el Santi Millán. He quedat amb ell d'aquí una estoneta a Barcelona. Així ens parlarem una estoneta i el podem conèixer millor. Em seguiu? Hola, Santi. Hola, com estàs, Núria? Molt bé, i tu? Divinamente. El que ja es veu, se'n nota. Aquí. Em fa molta il·lusió estar avui aquí, a Barcelona. Moltes gràcies. Normalment jo tinc muntanyes i vall. Et canvia una miqueta el que és el paisatge, no? Sí, però és divertit, també, veure els terrats de la gent i fer una mica el tafaner. Efectivament, tots tenim aquesta part tafanera que és intrínseca al ser humà. I llavors ens agrada veure terrats, balcons, cases, que té la gent quina roba té estesa. Sí, què estan fent, com prenen el sol. Això agrada, això agrada. I aquí, a més, hi ha un pati de col·legi, a més, que podem veure com la canalla, que abans ho comentàvem, que la canalla no camina, van corrents a tot arreu. La canalla hi corre, Els agrada córrer com a tu. Per això jo em sento una mica nena en aquest sentit. Ets una nena. Vaig corrent a tot arreu, escolta. Sí, m'agrada. Molt bé. Escolta'm, abans de començar, quina relació tens amb Estern Motor? Com us veu conèixer? Doncs de forma casual. Jo conec el Quim a través de l'Eva. Sí? De l'Eva Jiménez d'Esdent, que té el fill, el Nacho, que està malalt, i jo, doncs, fa molts anys que estic amb ell, ajudant-la amb el que puc, i fotent-li un cop de mà. I llavors el Quim també es va fotre-li un cop de mà, també, no? I a partir d'allà ens vam conèixer, no teníem relació comercial, diguéssim, teníem una relació personal, i va sortir l'oportunitat, i a mi m'agrada la relació que tinc amb les marques, que no sigui només una relació comercial pura i dura. Forçada, diguéssim. De dir, hòstia, mira, tu em deixes un cotxe, doncs l'aprofito i tal, no? Hi ha vegades que sí que ho fas, Hi ha vegades que s'ha de fer. Que s'ha de fer, hi ha relacions comercials que són, bueno, a tu et va bé, a mi també, vinga, tira. Però aquí, a part d'aquesta conveniència, jo crec que hi ha més factors que ens uneixen, no? I sobretot valors, no? I crec que els valors que promou el Quim i per tant Estern Motor van molt lligats amb els meus, i per això m'hi sento molt còmode. M'hi sento molt còmode amb aquesta relació, la veritat és que està molt bé, a part que el Quim és un tio excepcional. Doncs ja tenim una cosa en comú, aquest factor humà d'Estern Motor que fa que ens hagi enganxat. Totalment. I que estiguem junts remant en aquesta direcció. Totalment, totalment. A mi també em va captivar molt i la veritat és que estem molt a gust. Sí, per això et dic que independentment de que sigui una relació comercial que és profitosa per ambes parts, ostres, si la relació personal i t'entens i sobretot comparteixes valors, és molt millor. És tot molt més divertit, està claríssim. Escolta'm, com has passat el confinament? Pregunta obligada. Doncs, a veure, jo la veritat és que no em puc queixar, perquè jo tinc un pis que és bastant gran, on podem estar tota la família i cadascú pot trobar el seu espai, i això és imprescindible. A més, jo tinc una terrasseta que també et donava aquest punt com d'exterior, de poder gaudir, que no és una finestra allò que et dona un pati interior, és una terrassa que té bones vistes i això és mitja vida. Imprescindible. La gent ha vist aquesta necessitat de trobar una sortida. Diuen que el mercat immobiliari ha anat canviant i ara la gent busca més cases, pis com a mínim en terrasseta o balconet. I la gent està sortint de la urbe i està anant als petits pobles, Totalment. A veure si aquesta tendència es consolida i fem un efecte centrifugadora i la gent de la ciutat... Sí,
que no estigui aquí tot l'embut. Sense envair, però no ens invadiu gaire, per això que estem molt tranquils, per allà dalt. Per això et dic que són molts, són masses. Escolta'm, a mi m'han cancel·lat moltes curses, moltíssimes. A tu t'han cancel·lat algun projecte professional? Doncs sí, em van cancel·lar projectes professionals, perquè justament jo havia de gravar un parell de programes quan va arribar el tancament del confinament i va haver un moment de neguit, perquè a més la meva dona també treballa al mitjà i els dos som freelance i va haver un moment de neguit de dir, perquè clar, ningú sabia quan s'allargaria, què passaria, com aniria, i era un punt de dir, ostres, si no treballem, nosaltres no tenim ni ERTOs, ni ERTEs, ni ARTOs. El món de la cultura en aquest sentit ha quedat bastant tocat. Tocat, i ja et dic, i jo en aquest sentit, hòstia, hem tingut molta sort perquè just es va acabar el confinament, tots aquells projectes que van quedar paralitzats s'han reprès i la veritat és que des de llavors fins ara no he parat de treballar, o sigui que em sento molt afortunat perquè la situació global no és complicada, perquè escolta, tu fas sèries, fas pel·lícules, fas obres de teatre, el que puc. Ets un tio molt polifacètic. Amb què et quedes? Però és que amb aquests temps que corren jo crec que l'especialització és perillosa. Allò, posar totes les d'allò en un cistell és delicat. Ser chico para todo i que em truquin d'on vulguin. I a més adaptable, vull dir que t'has de saber adaptar amb allò que hi ha. I llavors a mi m'agrada la meva feina i m'agrada el cinema, m'agrada el teatre, m'agrada la televisió, la ràdio i allà on em vulguin, allà hi seré. Allà estaràs. Sí. És complicat escollir una, de dir, hòstia, amb què et quedes? Perquè depèn molt del projecte, depèn molt de la gent, depèn molt de moltes coses, no? És com tu a les curses, dius, ostres, hi ha curses mítiques que sí que vols fer. Sí, que sí ha de ser. Però hi ha d'altres curses que potser no són tan importants, però igual qui l'organitza o amb qui vas a córrer, o l'entorn, exactament, o de dir, ostres, no he estat mai allà, o vaig a córrer amb un tio, amb una tia que sé que amb aquest impique i a veure, doncs sempre hi ha molts condicionants que acaben per declinar la balança. Sí, hi ha algunes curses que són obligades, com és l'Ultraprai del Mont Blanc o l'Ultra Pirineu, el Campionat del Món, però n'hi ha moltes altres, he estat corrent a Nova Zelanda, al Japó, que potser eren curses que no tenien tant de renom, però dius, ostres, s'hi ha d'anar. Però clar, tenen altres al·licients. I a mi m'ha quedat pendent córrer als Estats Units, veus? No has fet cap cursa als Estats Units? No he fet mai cap cursa als Estats Units. Pensa que allà tenen terreny, vull dir que allà per tirar, vull dir, és allò de dir... Tira milles? Tira! Tu tira, quan arribis a la platja allà pares, allò tens... Me cago en dena, no vegis. Perquè tu t'ha quedat algun projecte pendent, d'aquell que hagis dit que no i després te n'hagis empenedit o... Jo crec que les decisions sempre s'han d'analitzar amb el context històric. Això està clar. Perquè hi ha moltes decisions que prens que després amb el temps dius, ostres, jo crec que aquí em vaig equivocar. Però és molt probable que en aquell moment la decisió fos l'encertada. En aquell moment no tocava. Llavors jo crec que s'ha de fer així. Fer anàlisis a posteriori, fer la travessa dilluns sempre és més fàcil, no? Perquè ja saps els resultats, dius, hauria d'haver posat el 2 al Barça. Me cago en dena. Però s'ha de ser conseqüent i s'ha de ser conscient. I jo crec que he fotut cagades com tothom, però en aquell moment pensava que era el correcte. Molt bé. Veig que ets culer, no? Has posat el Barça. Sí, ja tenim un altre punt en comú, veus? Escolta'm, quins consells li donaries a algú que vol començar amb el món de la interpretació? Perquè ja sabem que la cosa està fotuda, postpandèmia encara ho està més, i si et ve el nano i et diu, papa, és que jo vull fer teatre. Però està fotuda en qualsevol àmbit, vull dir, jo crec que abans... Jo sóc una mica més gran que tu, però la nostra generació, abans sí que hi havia el concepte aquest d'una feina per tota la vida, no? De dir, a veure si fes unes oposicions a la Caixa, fill, a veure si et col·loques allà, que escolta, treballa fins al migdia, després fas el que vols, un bon sou i tal, o funcionari, o a veure si trobes una feina allò per tota la vida. Jo crec que això ha canviat. I dins del meu sector, la cosa és complicada, però com ha estat sempre. Però jo sempre li dic a la gent, intenta, perquè la feina ocupa moltes hores de la teva vida, moltes, doncs intenta fer alguna cosa que t'agradi, perquè si no és molt dur, perquè nosaltres associem treball amb una cosa xunga, vull dir, el treball,
però no hauria de ser així. No. A mi m'agrada la meva feina, a mi m'agrada treballar, jo m'ho passo bé treballant. I quan no és així, he fet feines que no m'ho he passat bé o que no he disfrutat i he pensat, hòstia, tu imagina't estar tota la vida fent alguna cosa que realment no suportes fer. Hòstia, és molt, molt, molt fotut. Són moltes hores. Sí, hi ha molta gent així. I llavors, com a mínim, intentar-ho. Si després no et surt, doncs mira, escolta, no ha anat bé. Tothom fem allò que podem, però s'ha d'intentar. I si tu tens una passió, ja sigui el córrer, ja sigui el teatre, ja sigui la mecànica, ja sigui l'enginyeria, ja sigui el que sigui, doncs per allò, i tant. Sí. Per tant, si el teu fill et diu que papa, jo vull ser actor. Que espavili. Vinga, aquest seria el consell. Sí, papa, si vull ser actor, espavila, ja t'ho trobaràs. Suerte. Ja t'ho trobaràs. El que passa és que dins de les disciplines artístiques sí que hi ha i amb la teva també, hi ha un component genètic importantíssim. Sí, està clar. Vull dir... Que l'has de cuidar i l'has de mimar, eh? Efectivament, l'has de cuidar, l'has d'entrenar, l'experiència et donarà un grau, però ha d'haver una base que ha de ser. I si no hi és... Ja pots anar a les millors acadèmies del món, ja et pots buscar el millor entrenador del món, que si no tens cos per córrer... De fet... Vull dir, ho faràs i per passar-t'ho bé, per disfrutar, per sortir amb els amics, podràs estar en un bon estat de forma, però clar, per arribar al teu nivell, a part de tenir un cap privilegiat, has de tenir unes condicions físiques... Una genètica que t'ajudi. És com una peça d'escacs, eh? A mi m'agrada dir que a banda d'aquesta capacitat, aquesta força de voluntat i tot l'entorn que et rodeja, hi ha d'haver-hi una base genètica molt important, tenir-ho tot de cara i... Són molts petits ingredients que al final fan que la recepta sigui bona. Jo crec que els tens, tu, aquests ingredients, per això. Bueno, penso, hi ha alguna cosa que no. Escolta, tu i jo tenim moltíssimes coses en comú, eh? Estic convençut. Una d'elles és l'esport, està claríssim. Ens agrada molt anar en bicicleta i els dos hem fet la Titan Desert. Efectivament. I què? Com et va anar a tu? Home, jo sóc una persona de muntanya. A mi m'agrada el verd, m'agrada la vegetació. I em vaig trobar que va ser un any que era molt rodador, que hi havia molta pista, molta sorra. Evidentment, si vas allà hi trobaràs sorra, però també hi ha la zona de l'Atles, que hi ha anys que es trepitja i que és molt bonica. I en el meu any va ser molt, molt rodador. I em vaig quedar com una mica decepcionada no de l'organització i de l'entorn, perquè és molt bonic, però m'hagués agradat més que haguessin trepitjat l'Atles en aquest cas. De totes maneres, jo l'he fet 2 anys i una vam anar a l'Atles i l'altra no. A mi m'agrada, jo sóc molt rodador. Sí? Sí. Ui, som diferents, doncs. Mira, si anéssim junts, tu et posaries al davant. Jo em poso davant a tirar, cap problema. Abaixaria el cap i miraria la teva roda i vinga. A mi m'agrada rodar, i per això la Titan Desert a mi és una de les proves que m'agrada per això, perquè és molt... diguéssim, diuen molt de carreteros, no? Perquè jo pujant soc molt dolent i baixant soc pitjor. O sigui, pujo més ràpid que baixo, imagina't. Imagina't, soc molt patant. I llavors totes les curses que hi ha molt de desnivell, o sigui, m'agraden, perquè també he fet moltes, i vam estar a Nova Zelanda i hem estat a Costa Rica, a Costa Rica hi havia una prova que era de 0 a quan anàvem? A 3.000 i alguna cosa, pujàvem un volcà. Mira, i no t'agrada pujar? I era amb 40... I no m'agrada pujar, no, allò va ser una locura. És que a més a Costa Rica no entenen allò, el zig-zag no l'entenen, és el tot i això. Vull dir que hem d'anar d'aquest punt a aquest punt, doncs tira. Sí? Amunt? Dius, hòstia, fes una miqueta de curvetes, perquè sigui... No, uns percentatges... Mira, jo a Costa Rica em van dir una vegada per anar-hi a córrer i va haver-hi una cosa que em va fer enrere i no hi vaig anar. I què? No ho diries mai. Què? Les serps o...? Les serps. Em van dir... El briefing, el primer que us diran serà, o sigui, us faran un briefing especial de serps, el que us trobareu allà. N'hi ha 20, no sé si eren 27 o 20... 27 espècies, no? Sí, verinoses. Igual em quedo curt, I una de les coses que et diuen és que si et pica una serp, el que has de fer és agafar-la i portar-la a l'hospital per dir, mira, m'ha picat aquesta serp. Sí, o com a mínim fer-li una foto. I vaig dir, bueno, sí, si no te la vols emportar, li fas una foto. Tu t'imagines que et piqui una serp i mira, l'agafes, te la fots a la butxaca i vinga. Home, ja t'ha mossegat, vull dir que ara ja d'aquí ja no ve. No, jo amb aquest bitxo m'agraden molt els animals. És delicat, és delicat, perquè a més allà n'hi ha tribus
que estan aïllades, rotllo Amazònia, i que ells tenen un telèfon satèl·lit per quan tenen una picada de serp poder trucar perquè els hi portin l'antídot. Perquè, a més, els antídots són molt cars i el temps, vull dir, no duren allò... En vas veure alguna, per cert? Vam veure alguna, però allò de lluny... Ja veig que no et fan por les serps. No, mira, el que vam veure al Marroc competint va ser un escorpí i a més va picar un dels participants. En sèrio? I van haver de córrer, Sí, a més era un paio que tenia un escorpí tatuat. I l'escorpí va picar amb aquest senyor. No sé si... Va dir, mira, estem en família. Esto es família. És família o competència. Va ser molt delicat. Nosaltres vam trobar un a Xile, perquè vam fer el desert d'Atacama, amb una cursa també espectacular. Que xulo. Molt xulo, molt. I justament muntaven el campament allà enmig del desert i hi havia on endolla tothom els mòbils, els GPS i tot això, doncs allà, que foties la mà allò, hi havia un, a més d'aquests petits negres que es veu que són els pitjors. Sí, allà estava. I el vam capturar. El vam capturar? Sí, per fer uns planillos. Perquè després el portaven a la caixeta, el deixaven allà i quan passaven les bicicletes feien un plano de l'escorpí en primer terme i les bicicletes passant. Molt artístic, molt artístic. Veus jugar amb foc, Així són els càmeres. Ja el recuperarem, aquest plano. Escolta'm, la teva vessant solidària sempre ha sigut molt important i és d'agrair. Creus que les persones com tu, amb cert ressort mediàtic, famoses, són la clau per donar visibilitat a projectes que d'una manera o altra mai tindrien una repercussió que es mereixen, no? El projecte de la EVA. De la EVA, sí, està clar. Nosaltres al final som un altaveu per donar veu a aquella gent que els hi costa, no? I més avui en dia, on hi ha molta informació, on tothom estem saturats d'inputs, ja siguin solidaris o no. M'imagino que a tu et passa igual, que t'escriu molta gent demanant-te ajuda precisament per això, per donar visibilitat a malalties minoritàries que com l'EVA no tenen espai, perquè són poca gent i clar, els recursos normal que vagin per aquelles malalties que són més generalitzades. I llavors el fet de que algú mediàtic els hi pugui fotre un cop de mà, doncs fa que hi ha molta gent que s'assabenti i que vulgui ajudar-la, com passa amb l'EVA. També et dic que l'EVA és... Una tia pancaire, Menuda. Sí, vam coincidir de fet amb el documental que es va passar ara farà un any i ja vaig veure que hi fot la banya. És una tia espectacular, té una força, una resiliència, I tant. Després també ha fet la Titan Desert, Sí. És d'aquestes que si la genètica li hagués donat millor per córrer, la tindries... Merda. Estaries fotuda. Sí, ja estaria que no... Perquè et fotria tots els podis, te'ls fotria ella. Tot. Sí, perquè té un cap... Vull dir que no rendeix mai. Mai. I això és molt admirable. Escolta'm, parlant de la popularitat, té uns beneficis, però també hi ha coses que no agraden, no? Et molesta que et reconeguin? Jo veig que t'has fet un canvi de look, De fet, avui quan he sortit de casa, li he dit a la meva parella, vaig a fer una entrevista amb el Santi Millán, i el primer que m'ha dit, s'ha tallat el cabell. Diu, pregunta-li per què. Com dient, ja no val res, o sigui, ha perdut tot. Tot el com Sansón, a la merda. No, bueno, són... Mira, jo vaig acabar una sèrie on feia com de hippie, anava molt barbut i molt pelut. Sí, el teu estil, I sí, una mica més deixat, I la veritat és que tenia ganes de canviar una mica. A més, tenia un altre projecte d'una pel·lícula on aquest look era més convenient i llavors vam decidir canviar. I ara et veus una mica més responsable, Ara se'm veu més sèrio. Rotllo George Clooney, Bueno, gràcies. Ja et veurem fent anuncis de cafè, poder. Espero. Però d'aquí ara me'l tornaré a deixar... Sí? És la teva salsa, no? Créixer. Sí, perquè és molt més còmode. Sí? Sí, perquè jo amb el cabell llarg no em pentino. Jo me l'aixugo amb la tovallola... I ara t'has de pentinar. I ara m'haig de pentinar, haig de posar una mica de laca. Mira que jo diria que és al revés, M'haig de posar laca. Sí, però jo tinc el cabell com molt finet. I se'm queda allò... Això és relamío. Queda cara de... És aquells cabells que te'ls has de rentar dia sí dia també, que es veuen oliosos. Sí, que es veuen oliosos. Merda.
Sí. Doncs mira, jo al revés, doncs jo puc tirar milles perquè tinc un cavall arrissat. Clar, el cavall arrissat, això és una meravella. Que segurament el voldries tenir llis, que sí? Sí, sempre, ha sigut la il·lusió de la meva vida. I a més, curt, per tenir menys feina, però, noi... I si te'l talles, no t'has rapat mai? Me'l vaig rapar una vegada. I què? Me'l vaig tallar al 2. I què? Vivia a Ullastret, era una època que vaig entrar aleshores als bombers i allà no em coneixia gaire ningú i vaig dir, fes la prova. I fatal. No tinc ni fotos. Jo em vaig rapar per exigències del guió, em vaig rapar però rapat. I te n'adones que per això porto el cabell llarg, perquè tot el que és tapar a mi m'afavoreix. Clar, i a mi també, hi ha gent que és molt i molt guapa. I li escau tot, i d'altres que... Una mica més que nosaltres potser, i els hi queda bé. I jo vaig dir, hòstia, nena, tens el cap molt boturut, Jo no, jo tinc les orelles una mica desenganxades, el nas gran. Això has de fer com els futbolistes, home. Tu no veus aquests jugadors del Barça que de la nit al dia tenen les orelles així més enganxadetes? Però perquè se les operen? Home, jo diria que sí, no? Bueno, és probable, però... Potser s'hi enganxen uns clips. Però tampoc. Jo havia pensat en superglue, una punteta de superglue aquí darrere, pap, i això se't queda, vamos, que... Això... Aniries més ràpid a les curses, a la Titan? A la bicicleta, vull dir, ja porto la quilla aquesta, que això ja talla vent, que és fantàstic. El que passa és que les orelles, per això no guanyo, veus? És això, són les orelles, perquè tens la genètica, tens la força de voluntat. La força de voluntat és justeta, cada cop menys. Escolta, ja anirem acabant. T'agrada viatjar? M'agrada molt viatjar, el que veus que ara està... Has parlat d'Atacama, has parlat de Nova Zelanda, un país sensacional i preciós. On has estat, a la nord o a la sud? Jo vaig estar a la sud. Vam estar a la sud, vam fer des de... Espera, jo pels noms soc molt dolent. Vam començar... Quina ciutat era? Baix, Queenstown, poder... Queenstown vam acabar, que em va semblar el paradís, Queenstown, perquè és una ciutat on la mitja d'edat em sembla que eren 26-27 anys. Això vol dir que no arriben a grans o...? No, això vol dir que hi ha molta gent jove que se'n va allà, molt esport d'aventura... Ja, això sí. Hi ha neu a l'hivern... Ostres, em va semblar meravellós. I molta festa, hi havia molta festa. Molta festa, això també és important. Compaginar una mica l'esport amb la festa. Tot i que m'han dit que no t'agrada l'alcohol, Tu un tio sa. Bueno, no ho soc. No soc sa, però no m'agrada l'alcohol. Bueno, ja tenim almenys per aquí... Tinc altres vicis. Doncs m'han dit que Nova Zelanda és un país sensacional per anar-hi amb una Marco Polo, per anar-hi de dalt a baix i creuar tot el país. Tu saps que el meu somni des de petit era una furgoneta d'aquestes? Sí? Sí, saps allò típic... Jo veia una sèrie que es deia Con Ocho Basta, no sé si la vas agafar tu aquesta. El nom almenys em sona. Per la gent que sou de la ESO ja no... Heu de buscar. Jo soc de l'EGB, Però per això, nosaltres som EGB. ESO, Ocho Basta no tenen, Leif Garrett no tenen aquests referents, no els tenen. Però allà tenia una furgoneta d'aquestes amb un llitet i tal, i clar, això em sembla la llibertat absoluta. És fantàstic. El poder anar allà on vulguis i ser autosuficient. Escolta, a mi amb una mica de cuineta per fer-nos el cafè, jo soc molt cafetera i la cuina, la Marco Polo... És fantàstic. I tinc el cafè, I a més vas allà, t'agafes uns bolets, fas un remenat, vas a robar unes gallines... I vinga, perquè et ponguin 4 ous... Un rotllo lute i home, allà unes gallines a la Marco Polo, no sé si... Però és fantàstic, però tu imagina't que, això, a tu que t'agrada córrer per la muntanya, doncs vas... Perquè el de l'entrenar, la merda, a mi em passa amb la bicicleta, que clar, la teva zona d'influència ja la tens molt trillada. Sí, és bonica, és el Berguedà... Bueno, la teva és molt bonica, la meva és més xungueta. I clar, ja et coneixes les pedres, els batxes, tu coneixes tot. I llavors el poder agafar-te la furgoneta, carregar-te la bicicleta o les sabatilles de córrer, fotre al camp i córrer i descobrir coses, això és fantàstic. És fantàstic. Nova Zelanda ens queda una mica lluny per anar-hi amb la Marco Polo, però si aquest cap de setmana diguessis, hosti, tinc 3 dies, on aniries amb la Marco Polo? A veure si coincidim, va, jo et diré un lloc. 3 dies, no? 3 dies, 2 i mig, marxar un divendres, tornar diumenge. Home, jo crec que Pirineus, que aniria a Pirineus. Algun racó especial, Pallars Sobirà, la Vall de Boí, Berguedà... Saps quin problema tinc jo? Que sóc molt fredolic. Sí? Bé, doncs pre-Pirineu, va.
Podem deixar un prepirineu. Deixem un prepirineu. Gràcies. Jo vaig descobrir l'altre dia una zona que ja la vaig redescobrir, diguéssim. M'agrada molt l'entorn d'Àger. Em vaig tirar en parapent. I allà doncs m'agradaria passar tot el cap de setmana. Allò és espectacular. I si tingués una mica més de temps, zona de Pics d'Europa també m'agradaria. És espectacular, i tant. Tota la zona de Potes, Sotres. Saps que el meu avi era de Potes? Ah, sí? El meu avi era de Potes. Doncs hi vaig estar l'any passat i preciós, perquè hi ha una zona d'escalada al Naranjo de Bulnes, brutal, i vaig donar la volta a tot el que és a Picos d'Europa. En sèrio? Amb bici de carretera, van sortir 150 quilòmetres. Sí. Jo no he fet mai bici per allà. Doncs I m'han convidat diverses vegades i no he trobat mai el moment. Sí, sí. I tinc moltes ganes, perquè realment és espectacular. I vaig menjar molt formatge de Cabrales, també. Boníssim. Boníssim. Menja molt bé per allà. Doncs vens d'un bon lloc, la veritat. Doncs escolta'm, encantada. Igualment. He passat una molt bona estona. Escolta, ho fas molt bé, això de presentadora, Mira, ja que ara no podem córrer i no podem fer curses, doncs ens hem de reinventar. Per això et dic que I escolta'm, amb aquests cartonets estic encantada de la vida, amb el boli. T'hi veig molt bé. Que tu ets un tio molt fàcil, també. Per tot, soc molt fàcil per tot. I ho fas tot molt, que sigui molt divertit, molt còmode. Bastant complicat és tot com per a sobre anar posant pal a les rodes. Exacte. Escolta, coneixes el shuffleboard? Shuffleboard. Em sona molt, em sona molt. Em sona molt. Què vols? Sí, perquè... Vols que fem una partideta o què? Doncs jo si vols... És que hi ha molta gent que segurament no sap... Perdràs, perquè jo tinc... Pensa, jo soc molt competitiu. No saben el que és el shuffleboard? Jo crec que la gent que ens està veient no té ni idea del que és el shuffleboard. Doncs ara us convidem a que... Te voy a machacarlo, ¿sabes? Te voy a pelar, De lo único que creo que te puedo ganar. Ja ho veuràs, no us ho perdeu, shuffleboard, amb Santi Millán. Ja ho veuràs. Santi, saps de què va això? A veure, més o menys puc fer-me una idea, però si ens ho expliquen com funciona, millor, perquè així establirem unes bases i no em faràs trampes. I no et fotré la pirula, Efectivament. Qui mal fa, mal pensa. Ja, sí, clar. Àrbitro, va, Vinga, va, concentra't. Oh, llàstima! Bueno, moltes gràcies, De res. Escolta'm. Què anava a dir? És l'únic que et puc guanyar. Sí, però jo, si un cas, fem el mateix però anant en bicicleta, a veure com acaba això, No cal. Gràcies. Adéu, Santi! Apa, vagi bé! Què, Quim, com has vist l'entrevista amb el Santi? Hosti, molt bé. Bueno, sembla que ho faci molt sovint, no, això, el Santi. Veig que té bastanta pràctica. És un tio fàcil, la veritat és que ens hem passat molt bé. Un tio encantador. Per tant, em deixaràs seguir conversant amb més convidats o no? I tant. Els que tu vulguis, ja saps que ets de la casa. Doncs jo ho he passat molt bé i estic molt il·lusionada. Perquè, escolta, m'explica'm una mica aquest nou format dels Estern de prop, com va sorgir la idea i quin és el contingut que tindran? Com anirà això? Bueno, la veritat és que va ser una idea que va sorgir una mica una continuació dels Ester de nit, que ja coneixes i que sempre fèiem grans formats. Doncs, degut a la situació en la que ens trobem, vam pensar, escolta'm, hem de passar de l'estadi gran al plató petit, al mini-estadi. Com ho fem? I llavors vam pensar que era una bona manera que la gent ens coneixés. La gent sempre ens ha vist una mica fent actes, dir, escolta, anem a donar-li el títol aquest a l'Ester de prop i que vegi com som de dintre, com és Ester, com ens comportem, quins són els nostres valors, que és una gran família, que som molt amics, i una mica quin és el nostre dia a dia. I va sorgir la idea dels Ester de prop i introduir tot aquest món i introduir a la gent que ens coneixi una mica més. I introduir aquests convidats i, a més, hi haurà petits apartats on s'explicarà una mica de tot, relacionat amb el món del motor, mecànica, pels qui no en sabem... Bueno, és el que et deia, intentar conèixer petits... La gent, quan nosaltres ens dediquem a la venda de cotxes, venda i reparació de vehicles, i això la gent ho ha de tenir clar. Llavors, el que hem volgut és introduir petites coses que la gent moltes vegades descobrirà del seu vehicle. Tothom sabem com va el cotxe, però a vegades hi ha petits detalls com canviar les escobetes del parabrises o com canviar la pila de les claus. Petites coses que no t'ho expliquen, o si t'ho expliquen el dia
que t'entreguen al cotxe tens 1.000 coses al cap. Ja, no te'n recordes. Llavors, petits detalls i petites ofertes. Canviar una roda, si tenim la mala sort de punxar. Sí, unes cadenes, ara que ve la neu. Ah, aquí. Com posar d'una manera ràpida. Mira, aquest m'anirà molt bé, perquè també he tingut algun ensurt amb això de les cadenes. Sí, perquè la gent compra les cadenes, diu, ja has de comprar cadenes, les compra. Ja practiquen el graig de casa. A 20 graus de temperatura. No és el mateix posar-les a graig de casa que a -5 amb les mans gelades. Està claríssim. Doncs escolta'm, ens ho mirarem amb molta atenció. Sí, home, estarà molt bé. Ens pots avançar qui serà el proper convidat? O encara no es pot dir res? Jo crec que no, hi haurà moltes sorpreses. Aquest any tots sabem que la família d'Estem creixerà. És gran. És gran, estem encantats amb els nostres ambaixadors, però hi haurà moltes sorpreses. Ens introduirem en el món del pàdel, ens introduirem en el món del bàsquet i, com sempre, intentarem tenir les estrelles al nostre costat. Per tant, em faràs suar una mica la samarreta, Sí, que avui no l'hem suat gaire amb el Santi. No, avui el Santi, us he vist practicant una mica aquí, però molt relaxat. No, jo crec que suaràs de valent. Suaré de valent, Sí, jo crec que sí, et farem suar. Em fareu córrer algun ultratrail o no? No, això no. Ara que no se'n poden córrer gaires. No, ara no, això per tu és fàcil, no t'hem de posar una mica difícil les coses, no? Quina por. Però tu passaràs bé, ja veuràs. Doncs, escolta'm, no avancem al proper convidat, segur que serà una sorpresa molt interessant, que ens agradarà molt. I res, fins aquí el programa d'avui. Espero que us hagi agradat. Ens retrobem amb més continguts i ens veiem a la propera. Una abraçada a tots i, sobretot, cuideu-vos. Cap altre lloc on jo voldria estar. No existeix cap més color que jo vulgui pintar. Sentir que tens al teu voltant tot el que sempre havies desitjat. És el que sento ara i aquí amb tu. No existeix cap més vestit que jo em vulgui no hi ha braços més bonics que jo vulgui